Avui parlarem de la rabosa. I és que resulta que rabosa comença a documentar-se a partir de Sant Vicent Ferrer, 1410. Llavors he buscat guineu. I guineu sí que la tenim documentada des del segle XIII. Guineu ve del germànic i rabosa del llatí. Guineu vindria del nom germànic de dona, Vinihild, com a símbol de prudència i astúcia femenines. En francès, renard també és d'origen germànic. Raginhad. Però clar, així em sorgeix un dubte, i és que si en llatí rabosa és vulpes vulpes, hauria de semblar-li. Efectivament, abans de penetrar les formes germàniques guineu o guilla, que guilla és exclusivament de Catalunya, també germànic, existia volp, i en francès igual, volpe. D'ací també el nom del Pokémon, Vulpix. Llavors, guineu i rabosa convisqueren al segle XV, on cap a finals del segle, rabosa guanya terreny. I rabosa entra per via aragonesa a partir del llatí rapum, cua grossa. Rabosa, guineu, guilla són femenins. I per a fer el masculí, rabosot, guineot, guillot. I en alguerès, machoni, que ve del lugodurès mazzone, masculinització de matza. A l'estratigrafia dialectal podeu veure l'evolució cronològica, o sigui, diatòpica. I per així teniu el machoni. Au, cacau.